Doncs que la majoria, en primer lloc, d'entitats comarcals ara estan complint com a molt 40. Jo penso que sereu de les associacions, en aquest cas una fundació, més antiga de la nostra comarca, més antiga de les que segueixen en peu de guerra, vives i amb molt de futur. I això crec que és una cosa que hem de celebrar. Per això estem així totes i tots. Jo crec que hem vingut de tota la comarca a donar-vos suport i sobretot a tindre ben present que la Fundació Horta Sud ha apostat i aposta sempre per l'associacionisme, per la participació ciutadana i per donar suport als municipis i a les associacions de la comarca. Crec que han de ser molt fluides i en aquest sentit jo crec que en aquest moment tenim la sort de que aquesta relació és molt fluida amb tot el projecte de Serà Horta Sud que s'ha encetat des de la Fundació. Estem tots els ajuntaments i la Diputació en aquest cas també molt compromesos i compromeses. En el meu cas, per la part de mobilitat sostenible, esteu fent una feina espectacular perquè era molt necessari que algú aglutinara i centralitzara tots els projectes i iniciatives que tenen que veure la mobilitat de la nostra comarca, que com sabeu sempre ha estat una miqueta denostada i que per fi, per primera volta, sembla que mira cap al futur. Doncs que siguen molts anys més per suposat, però en aquest cas, en quant a la Fundació Horta Sud, que seguisca apostant per el moviment associatiu, que el moviment associatiu no morga, perquè efectivament les associacions són el cor de les nostres ciutats, dels nostres pobles, i són els que fan avançar la societat i fer-la més crítica. I volem societats crítiques, no societats adormides. Per això el paper de la Fundació és fonamental. I també el de un poc de pegament, el de fer de pegament entre el món social, la part més associativa de les ciutats i també les institucions. La Fundació Horta Sud és aquest punt de connexió que tenim i que ens fa tots una miqueta més forts.